Bé, doncs avui hem vingut a visitar les obres del nou camp de gespa artificial del camp de futbol 7, perquè ja era un camp reivindicat de fa molt temps i avui bueno, ja han començat els moviments de terra, ara a partir d'ara ja es començaran a fer les terres bones i està previst que duren les obres un parell de mesos. Creiem que és un camp molt necessari, ja que actualment l'escola consta de 18 equips aquest any i després també ja estan jugant el Borges A, el Borges B i els veterans. I no pot absorbir tots els entrenaments del camp de futbol 11 que tenim, per això hem fet aquest camp annex.